En l'eix 3 del Pacte del Botànic, Governar per a les persones a través d'educació, investigació, cultura i esport, el Consell ha aprovat un conveni amb la Fundació pel Llibre i la Lectura, FULL, per a realitzar activitats de foment del llibre i de la lectura. Amb aquest conveni es pretén augmentar els hàbits de lectura. Sabem vostès que tenim uns hàbits de lectura per sota de la mitja estatal, facilitar a la població l'accés a la lectura i enfortir l'ús de la nostra llengua. Amb aquest objectiu es realitzaran activitats com, per exemple, trobades i jornades de clubs de lectura, l'organització d'exposicions per a la visibilització dels nostres escriptors i escriptores i el seu reconeixement per part de la ciutadania, la creació d'una pàgina web i la seva difusió mitjançant xarxes socials, elaboració de guies de rutes literàries, implantació d'una xarxa de xicotetes fires del llibre tematitzades, realització de programes de lectura en veu alta i organització d'actes literaris amb escriptores i escriptors. Com saben, el Govern del Botànic aposta per unes administracions compromeses amb la nostra cultura i este Consell dona suport així a la realització d'aquestes activitats de promoció del llibre i la lectura com a instrument de difusió i transmissió de la cultura valenciana i també com a element de desenvolupament i progrés personal i social. La dotació econòmica són 250.000 euros i la vigència fins a final d'any. La dotació econòmica són 250.000 euros.